Benvinguts una setmana més al nostre programa de falles. Avui rebem la visita de Borja Lorente. Ell és una de les joves promeses com a artista faller. Eh, I anem a, anem a veure quina situació, eh, perquè sempre parlem dels artistes fallers grans, de falles grans, anem a veure les falles infantils, perquè també és important eh, visualitzar d'alguna manera què passa en aquestes persones. Borja, Benvingut bueno. al al plató de Grup Televisió. Moltes gràcies. Bé, Borja, mm, Borja és ha eh, perdido de alguna manera es, eh, el es va a treure el el títol de Grau Superior d'Artista Faller. Vull dir, ella és la primera promoció ja de de amb, amb estudis específics, no? Contànssasò. Sí, dir, jo pertany a la primera promoció que estem, com si diguem, som artistes fallers, però titulats, per dir-ho de, de, manera formal. I, i res, és un, és un cicle superior i, uh, i jo vaig, accedir, vaig accedir a ell a partir d'un bueno, un batxiller artístic i, uh, i va ser, crec que és la primera promoció, no sé si és 2014-2015, o per ahir, no recordo exactament la data. Vale, així, evidentment, en, el, en els mòduls eh, d'estudi que tenies, pues, bueno, eh, eh, abarcava tot, unes assignatures, però al final n'hi havia un projecte final de carrera que era la construcció d'una falla. Sí, correcte. Lo, lo que passa és es que dins del cicle sí que és de veure es que ens centrem en el tema falles. També és eh, artista faller i escenografies. Mm. Hi havia gent que anava per tema falles i n'hi havia altres que anaven per el tema de, de escenografies i més encara tal teatre o platos de televisió i tot el rotllo. I, i sí que eh, moltes assignatures eren pues, assignatura de plantar, d'organització de taller, modelatge, pintura, i n'hi havia altres d'escenografia, de, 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 de fins i tot com tenies que calcular els, per fer els, els telons, els, les, les caixes negres, vull dir, tot... bueno, entrava en moltíssimes coses. I ara, tu que has fet un, un cicle superior, és una pregunta... Eh, no creus que deuria també d'haver algun tipus de cicle superior, no per a artistes fallers, sinó per a gent que treballa Eh, dins del món de, de les falles, és a dir, per a aquesta gent que, per exemple, estem parlant de fusters, de pintors, però dedicats a, a la festa, és a dir, eh, eh, perquè si no, eh, evidentment, no hi ha una especialització concreta no? d'aquest aprenent o, o d'aquesta persona que treballa. Jo penso que no seria necessari que n'hi haguessin més especialitzacions, però sí que seria necessari que dins del cicle se, uh, se incidira més en aquest tipus de, uh, de vessants. Vull dir, nosaltres ens donen una ens ensenyen eh, a grans trets coses que per damunt, vull dir, no poden incidir perquè al cap i a la fi són dos anys, però estem que no... Pots fer modelatge, pots fer pintura, pots fer el que dius tu en plan d'estructures i tot el rollo, però tampoc t'ensenyen moltíssim perquè no n'hi no ha temps, Aleshores, jo sí que penso que millor sí que eh, jo vaig pertanyer la a primera, la primera edició, per dir-ho d'alguna manera, i allí sí que es de veres que hi hagueren coses que sobre la marxa s'anaven redescobrint, perquè al capvi i a la fi no ho havien fet mai. Ara tampoc sé com estarà, potser sí que s'han especialitzat més o incidixen més en altres coses, però sí que penso que, parlant des del punt de vista meu d'aquesta primera promoció, sí que s'hauria d'incidir de, en certes coses o a lo millor eh, masterclass, per dir-ho d'alguna manera, a lo millor una setmana pues, que eh, vaig venir parlen en algun pintor... Eh, de falles, eh, Bernard Román, Joaquín Rubio, o, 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 o gent que a lo millor està jubilat, com Monterrubio, i que anaren i, i que feren algunes classes d'especialització en certs recursos de la festa. Bé, i anem a, anem a centrar-nos en, en, la, en la Covid, és a dir, la situació real que esteu, que esteu vivint eh, el taller eh, estàs està esperat, estàs treballant, tens algun projecte en marxa... Jo ara mateix estic de cese d'activitat. Vull dir, jo des de que es declarà la pandèmia vas tindre la sort de que jo al final el meu taller sóc jo a soles. Vull dir, faig falles però sóc un xicotet autònom. Entonces, al final vaig entrar en cese d'activitat i no no estic treballant com a tal. A lo millor sí que a casa pues, fas esbossos, alguna maqueta, m'he tirat a provar el tema de modela digital i un poc anar com redescobrint certes coses que tenies apartades. Però fins a... Eh, Pensa jo que s'acaba això, jo no, no començaré. Una vegada el tema de la marxa normal de, de feina. I, i quantes... Eh, quantes falles tens eh, preparades? Eh, jo sempre ho dic, les falles ara també les tenim confinades, les que ja estan fetes eh, per a, dispostes per a plantar, quan se puga? Doncs pues, tinc cinc, cinc falletes infantils, bueno, falletes, n'hi ha alguna un poc grandeta, però en tinc cinc. El que els fallers diguem, n'hi ha algun fallon. El, espere que sí, espere que sí, espere que sí. I la veritat és que pues, estan amb balaes i esperant a, a destapar-les i veure com està la cosa. Evidentment, la, la, recompensa de, la recompensa de tot artista és eh, bé quan té, està la falla muntada i la visita de la gent i el que la gent diu del, del seu treball de tot un any. Això sí, és la gran recompensa. Totalment. Eh, tu has plantat a localitats com Alberic, Xàtiva, Tavernes, eh, València o així en, ací en Alcira. És a dir, tens predilecció per a algun lloc? És a dir... No. A veure, està clar que al final tots tiren cap a casa i el Sira que no me la toca ningú. Però sí que és de veres que està, està molt guai el, el fet de plantar en varios jocs. Perquè jo sóc faller, jo m'han parit com aquí que diuen una falla, i és molt xulo eh, anar a Denia a veure com, com s'organitza una falla, el que fan, el que no fan, eh, anar a xat i veure altres coses. Entonces, des d'aquest punt de vista no tinc predilecció per ningú lloc, evidentment el Cira és el Cira, però és molt guai veure com, com treballen les, en les diferents localitats de, de, de València. La vacuna que està per vindre, que esperem tots que siga pues, a principi d'anys, serà la vacuna de la festa? No, no sé si serà la vacuna de la festa, però sí que serà algo necessari. Necessari per, eh, perquè la gent no està gens consciència. Vull dir, eh, no tenim un un, un esperit de, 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 de dir, mira, anem a centrar-nos, anem a fer les coses bé i tot el rotllo. Jo penso que la vacuna no és la solució perquè quan aparega la vacuna no podrem fer vida normal així del, de del matí a la nit, però jo penso que la gent ha de canviar un poc el xip. No tots, però molt molta pensa que sí. Creus, eh, com a gent jove que eres, eh, dir que Borja té 26 anys, si no volies que diguera l'edat, no haver ficat en el guió. <laughs> Tranquil. <laughs> bueno, eh, creus que, eh, que estem davant d'un canvi de cicle o d'època en les falles? És a dir, les falles han anat evolucionant eh, contínuament en el temps. Val? Que, creus que estem en aquest punt? Jo pense que sí, a lo millor me' riscgue un poc a dir lo que pense, però, però jo penso que sí, això va ser una una criba molt gran en en l'esperit faller. Vull dir, estàvem acostumats, bueno, per desgràcia o no per desgràcia, que que la falla eh aglutinava molta gent, uh, gent que li agrada el teatre i en el teatre, feia la cabalgata, el llibret i molta gent que s'olesixia per a la festa i probablement a lo millor i setem ens trobem que en el 2021 encara no, però 2022 a lo millor i ja no està. O, o, o m'equivoque jo, perquè al final això el que farà és que el faller, faller eh, serà el que estarà ahí i lluitarà perquè la festa continue. jo sí que penso que serà un canvi molt gran i ens trobarem en sorpreses de, de falles grans que no eren tan grans i de falles xicotetes que potser continuen eh, en la línia que portaven perquè sí que són fallers de, de soca i arrel. Evidentment, eh, sí si que n'hi haurà que plantejar-se eh, i ser canvi de, de model no? Mm. en, en actes eh, multitudinàries, estic parlant de la cavalcada, estic parlant de l'ofrena, estic parlant... Però ha un, sobretot a València, val? Eh, el tema de la, de la planta. I, i, se, xe... I, i, que vos atanya als, als, artistes. No? Eh, la planta es produeix en València al llarg de tota una setmana o deu dies. No? No, no se concentra en un dia, però ja comença una activitat en la qual la gent de comarques eh, va a València a passejar, eh, a veure la, les falles com van, van enge engestint-se, va a veure la mascleta. Tot això sí que és un canvi que va, va tindre eh, que canviar. Sí, clar, evidentment. Mentre estiguen les restriccions i certes, certes... Bueno, al cap i a la fi no, no es podrà, no podrà fer com abans i entenc jo que se tindran que buscar altres models per en tema de mascletà, a lo millor no sols fer-la a un lloc i fer a varios i, i no sé. Ahí sí que és una feina molt gran i el que tinga que arreglar-ho té un marró importantíssim. Jo crec que aquesta eh, frase s'ha de complementar, per eh, a mi, no és no certa. Eh, el que tinga que arreglar-ho té un marró, no. Ho haurem d'arreglar. Ho haurem d'arreglar no, no. entre, en, entre tots. Però al final, vull dir-te, n'hi ha gent i gent. Vull dir, sí. eh, entenc que n'hi haurà persones a les que podràs dir-los que teniu que fer això, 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 això" i això, i diran, vale, perfectament. Vull dir, jo ho faig, n'hi haurà altres que no. Però sí, evidentment, això no és feina d'un, és feina de tots. <laughs> I l'administració, eh, creus que vos ha deixat un poc de la mà de Déu? Jo pense que... L'administració i les falles. Perquè les falles també... Les falles fan el que poden, també. Correcte. Vale? Perquè per exemple, les falles, si no saben quanta gent van a tindre descens, no poden... Totalment. No poden... Eh... Jo, jo soc un ferm defensor de que una, una falla vale, és com un, la representació de la societat. Dins de la comissió hi ha gent que té més poder adquisitiu i n'hi ha gent que a lo millor no i, i és fallero perquè és l'únic vici, per dir-ho d'alguna manera, que té i, òbviament, jo sempre he sigut un fer defensor de que no li, posem, no li podem posar el dit al, al faller sobre, perquè és que no és el culpable. També és de veres que les administracions aplegaran fins on puguen aplegar, però hauríem d'anar tots junts. És a dir, eh, València és València i està molt bé que tinga uns diners i que s'aparten uns diners per a monument i per al que es buiga. Me pareix molt bé i és un pas prou gran, ojalà si en els cires poguera fer però en situacions així i, i com si diguérem agafant un col·lectiu tan gran, potser la solució no haguera sigut. Anem a salvar València en les falles de València, perquè jo mateixa plante dos falletes infantils a València. I, per sort o per desgràcia, el, el, el meu pressupost total de taller eh, millor és un 60-40 o un 70-30, i el 70% és pels pobles, que me solventen la papeleta en València està molt bé i ho agraïsc, però potser la solució no hauria sigut centrar-me sols en València. Si València té el poder adquisitiu per poder eh, ajudar en, no sé si són 8 o 9 milions d'euros, no recordo exactament la quantitat, potser redistribuir los d'una altra manera, ja no tirant-te sols en «au, gastar-me-ho en el monument, que està molt bé». Potser fent un altre tipus d'ajuda eh, més encarat a un, a un paro o a una espècie de, de subvenció mensual a artistes fallers, a indumentaristes, com una espècie de salvaguarda del patrimoni. Que, així sempre parlem dels artistes fallers, però eh, les indumentàries també estan en una mà davant i una altra darrere. Les pirotècnies també, sí que és de veres que potser floristeries, pirotècnies, s'han tingut altres ajudes perquè han pogut fer alguna cosa més a banda, però jo pense que hi ha col·lectius que es podrien haver ajudat i si s'haguera fet les coses des d'un altre punt de vista. A lo millor la solució va ser bona per voler ajudar, però a lo millor massa ràpida. Borja Lorente, moltes gràcies per haver passat pel plató de Grup Televisió la teua, la teua paraula, allò que has dit és important per al col·lectiu Faller, eh, sobretot perquè eres una persona en, en sentit eh, comú eh, i que vius la festa des del punt de vista eh, artista i des del punt de vista Faller. Moltes gràcies. A vosaltres. I esperant tots que passi, que passi i pronte ho necessitem.